i sempre feia els mateixos. La segona part del dia 21 de desembre també pot pertànyer a Capricorn, depèn a l'any. Dic que la part del dia 21 el de gener, part d'ell pot ser nativa a la persona del signe aquest de Capricorn. Depèn, s'ha de fer mirar. No es podem refiar, però normalment els que estan entre el 22 de desembre i el 19 de gener segur que són Capricorns. Aquests no tenen... Perfecte. El planeta que governa aquest signe és Saturn, un planeta lent i que a l'antiguitat era considerat l'últim, el que delimitava des del 1700. L'element del signe Capricorn és la Terra. Representa la cabra montesa, plan de tap, plan d'esbojarrat, com se li vulgui dibuixar. La casa derivada de Capricorn és la casa 10, que representa l'èxit de la persona, la vida social i professional, la carrera, la situació, la vida, la reputació, el destí i els objectius a aconseguir. Representa tot això. Perdó. El signe oposat, contrari a Capricorn, és Cranc. I Capricorn sobre tot el que tingui referència a la Terra, les muntanyes, les mines, en general diríem els llocs que són difícils d'accedir i fins i tot també que poden tenir grans riqueses. Els obstacles i impediments, els cops de sort, tant positius com negatius, les carreres brillants, la decadència, la gent gran, la tercera edat, l'experiència de la vida, també està regida per aquest signe, també el món de la política, el govern, els càrrecs elevats, la responsabilitat, la diplomàcia, les riqueses estables, perquè és un signe de molta estabilitat, tot el que sigui lent, la lentitud, el propi temps, el pas del temps, està sobre aquest signe, sobre Saturn, el seu planeta regent, que era Cronos, a l'antiguitat, d'aquí venen moltes paraules relacionades amb el temps, no? I també l'ambició, la professió que es realitza a la vida, o coses diferents. L'impacte social, la fama i la glòria, la popularitat en general que alcança la persona a la vida. Tot això està sobre aquest signe. El cos humà, trobem doncs, que Capricorn governa sobre bàsicament. I també les articulacions i els ossos, tota l'ossamenta és d'aquest signe. També la pell, els cabells i els pèls en general, de tot el cos, però bàsicament el cabell és d'aquest signe. Els països Capricorn, Déu-n'hi-do, n'hi ha bastants, n'he pogut recopilar bastants. Per exemple, és Capricorn Bulgària, Grècia, la Índia, Mèxic, Nova Zelanda, Afganistan, Albània i també, com no dir-ho, perquè estan en conflicte des de fa bastant temps, la zona de Bòsnia, a l'antiga Iugoslàvia. I ciutats així importants estan, per exemple, Brussel·les i Tòquio. Els colors de Capricorn són els foscos en general, o sigui, el negre, marrón, i també colors que tenen a veure amb el beix, per exemple, els beixos, també els verds foscos, també tenen a veure amb el signe Capricorn. En general, tots els colors que siguin foscos i apagats. El dia de la setmana és el dissabte i les paraules claus de Capricorn són ambició, seguretat i responsabilitat. Són tres paraules que el caracteritzen molt en aquest signe. Anem a matèria? Anem a matèria. Vinga, que no s'enfadi ningú. Tornem-hi. Encara que ara comencem pel positiu. Dins de la part positiva dels Capricorn trobem que estimen molt la seva dignitat. És un signe que té un orgull interior, però que no el reflexa. És un signe de passió orgullós, però que té molt d'apreci, molta estima a el que puguin dir, a el que puguin pensar, a la seva imatge, a la seva persona en si. La valora molt i és una persona que li agrada ser digna i reconeguda pels altres, per les seves activitats i les coses aconseguides. És un signe molt responsable, té molta experiència i té un gran sentit diplomàtic. Té molts escrúpols, és molt escrupolós, té ambició a la vida, lluita per moltes aspiracions. És molt convencional i realista. És un signe eficient. És un signe actiu, de treball, de productivitat. No es cansa mai. És constant al 100% en aquestes coses. És un signe prudent, cautelós. Va molt al tanto en les coses i utilitza bastant dins la prudència que té la reserva. A vegades val més
callar i no dir res. És bastant savi, de per si. És pràctic, no es complica la vida, o almenys no li agrada complicar-la. Té molta resistència física i molta resistència interior, les dues coses alhora. Aguanta molt aquest signe. Està acostumat a patir molt a la vida, no? És molt tradicionalista i li agrada recordar, és nostàlgic. És molt perfeccionista. També ho veurem després a la part negativa, però a la part positiva considero doncs, que també té la seva bona cosa, o sigui, li agrada l'ordre, és una persona doncs, que pot tenir la seva habitació amb petits matisos, una persona doncs, bastant ordenada i bastant classificada a la vida. Estimen molt les coses ben fetes, encara que tardin temps en aconseguir-les, no els importa. El temps no els hi ve d'aquí amb ells. És ordenat i disciplinat. Té molta paciència, el signe Capricorn. Saben esperar, saben actuar en el moment oportú. Per paciència no el guanyaràs. El Capricorn és un signe que en té massa, potser a vegades. Fa posar nerviosos els altres, tant de passió que té. Té molta constància en les coses. Insisteix molt quan vol aconseguir quelcom. No perd els nervis. Té una aparença tranquil·la, bastant tranquil·la. El temps està amb ell. Si li agafes confiança, encara que d'entrada sembli una persona freda i apagada o que pugui caure una miqueta malament d'entrada, és una de les coses, de les característiques que té el Capricorn en si, perquè és que el Capricorn no se n'enfia a la primera de les coses. Té una gran experiència de la vida de per si ja, de per naixement, encara amb el temps se fa més gran i li costa molt entrar en aquest signe. Però si li agafes confiança, pot ser una persona que tingui molta sinceritat en tu i un bon amic, una bona amistat. És conservador i molt tenaç. Li agrada manar i classificar, allò que havíem dit abans, de portar-ho tot ben classificat, ben situat, tot ben estructurat, i manar sí, té capacitat per ordenar. De fet, moltes persones Capricorn, o que tenen Capricorn fort a la carta astral, són persones que són jefes d'empreses, de llocs, o que tenen càrrecs elevats a la vida, no? De fet, aspiren molt, també tenen molta ambició i aspiren molt a la vida i aconsegueixen aquestes coses per la insistència que ells posen. Tenen serietat quan fa falta. És un signe que quan s'ha de prendre les coses seriosament, se les pren, i quan no, doncs no. Però la serietat està amb ells en tot moment. És concret en les coses, té molt d'autocontrol, i això l'ajuda moltes vegades de caure en perills. A vegades també l'autocontrol li pot fer perdre-li possibilitats de tot tipus, però l'autocontrol també hem de dir que el salva de molts perills de la vida, de molts impulsos. Fa de filtre, aquest signe, o sigui una persona que tingui molt de Capricorn, fa molt de filtre a l'hora de triar els altres. És difícil que... és molt selecte, diríem. No tothom pot ser un íntim amic d'una persona que sigui molt bon nat de Capricorn. Sap treure profit dels mals moments, és una de les virtuts que té. Li agrada l'estabilitat i la seguretat personal a la vida, i l'estabilitat de tot tipus. Lluita per triomfar. És un lluitador nat, però lluita més que pels altres per si mateix. Això també és una altra història. I té bona ment, raonaments profunds. Sap raonar perfectament. Sap pensar les coses, té facilitat al respecte. I per acabar amb l'opositiu, direm 3 facultats que té, que estan dins de les matemàtiques, o sigui que és molt matemàtic, que són molt calculadors i són molt previsors. I quan passa una cosa a la vida, ells ja ho veien venir, perquè prèviament ja ho havien calculat i ja tenen com un microxip a la seva ment. Ells els agrada pensar-se les coses diverses vegades i donen un repàs diverses vegades, però de seguida tenen l'estructura mental feta. Mentalment són, diríem, bastant ràpids, però abans de dir-t'ho prefereixen repensar-s'ho, calcular-ho altra vegada, a veure si s'han equivocat, van amb molt de cautela, amb molt de cuidador. I entrarem a l'espart que no agrada tant a la gent. No, de fet he sentit un parell de crits pel carrer, el matarem i coses així, però no res, avui no cal cap preocupista. Vols dir, de veritat, no surto jo, No sé, cops de pala i així, sentit no, però tu tranquil, Algun Capricorn? No ho sé, potser sí. És que a la part negativa, Déu-n'hi-do també, el Capricorn. A l'opositiu els he deixat molt amunt, Sí, la veritat és que sí, però ara per anar per el que vindrà ara. Potser ara cauràs de cop, El Capricorn, de per si és una persona que té molta força de Capricorn, és molt egoista i té massa ambició. És ansiós a enllairar-se socialment. Li agrada sempre estar amunt i potser això és un punt negatiu, considero jo, perquè a vegades agafa massa excés d'ambició. Poden ser massa dominants a la vida. Tenen un caràcter fred, dur, rígid,
que es nota que hi ha una pedra, no? Són una miqueta cruels, no?, a vegades. Controlen massa les possessions, els seus dinerets, i també els seus, els que hi ha al seu voltant, el que ell considera que és d'ell. Per exemple, els seus fills, o la seva casa, vull dir, posa massa control. I pot haver un control, però ell potser abusa una miqueta d'aquesta situació. Aquest seria un horrorós pare, no? Un horrorós? Horrorós pare. Per exemple. Sí, no, a més, el planeta, dins de l'astrologia, el planeta que governa Capricorn, té que veure amb el pare, Saturn. No vegis. Sí, i molta dubtes i tot això, però bueno, no vol dir que tots els pares ho siguin, no? Pessimisme, depressions, autocompassió, melancolia, són paraules que poden qualificar aquests nats de Capricorn. Detallistes i massa meticulosos. Ho posem a la part negativa, perquè a vegades se passa una mica. Tenen molta lentitud. Són lents de reflexes i lents també a l'hora de fer les coses. I això també ho considero una miqueta negatiu. Són massa materialistes i tenen massa sentit de l'economia, no? I de lo seu. A vegades, fins i tot, això els fa enfonsar-se amb ells mateixos. Vull dir, allò que anar pels seus interessos i deixar els altres. Si convé sense voler, tampoc no dic que sigui mal fet, però si s'ha d'afectar amb algú, doncs afectar amb algú. O sigui, poden agafar borratxeres de poder fàcilment, no? I d'aconseguir les seves coses, llavors no veure al seu voltant els altres. És un signe una miqueta monòton, i això una persona que sigui molt de Capricorn ho té. Són poc divertits i els hi costa, doncs, lligar amb una persona, perquè poden lligar, però vaja, que amb el temps la poden perdre fàcilment per aquesta manca de moviment, de llibertat. Són persones que qualifiquen la ment per sobre el cor. Tenen un gran sentit del deure. Potser una de les frases d'ell seria, per exemple, primer l'obligació i després la devoció, no? És molt característic aquest signe. Donen massa estoms a les coses. Els hi costa baixar del ruc. Són bastant tossuts, com tots els signes de terra. Poden treure la violència quan la necessiten. Això seria positiu, però hi ha el perill de que en treguin massa. I llavors és un signe que normalment dona un cop i ja n'hi ha prou, ja s'ha sentit un bon crit i ja tothom sap el que vol dir. Té paciència, però quan la perd, l'ha perduda. Amagueu-vos. Encara que normalment actuen ràpid, vull dir, el cop de geni acostuma a ser ràpid, però els hi costa marxar enfadament també, no són fàcils d'oblidar tampoc això. Sempre serà dur i concret en les coses, no? I amb els seus cops de geni, i són destructius, poden ser-ho, vaja, no diem que ho siguin tots. Repressió, no tenen bastanta. Són persones que els hi costa treure allò de dins, els hi costa trencar el gel. I són persones molt reprimides, sobretot de tipus sexual o de coses que els hi fa vergonya, no? Són algo vergonyosos, no, la vida, i els hi costa molt de superar-ho, això. Li costa també treure els sentiments de dins. És com un bloc de gel, li costa molt expressar els seus sentiments, té dificultats amb això. Necessita conèixer molt a fons a la persona, llavors sí que pot ser una bola de foc, però has d'entrar molt a dins i a vegades, com que no té temps, el temps no li... O sigui, té temps, però vull dir que en té tant que tant li fa, no? Però l'altra persona la millor no, i pot perdre moltes ocasions, moltes oportunitats per culpa d'això, pot quedar entrebancat, no? A mig camí, perquè l'altra persona, doncs clar, a mig camí el deix, perquè no pot ser això, fins que no arribem a dalt de tot, passa massa temps tu, i costa decidir-se, no, a vegades. Té massa reserves, molt reservat i té molts secrets dins seu. Són difícils de conèixer, els nats de Capricorn, i potser també d'entendre. Tenen molts problemes interns, molts problemes psíquics, degut a que són molt introvertits, molt interiors. Passen moltes proves i sacrificis a la vida, i a vegades se les provoquen ells, aquestes proves i aquests sacrificis. Són persones que venen aquí a purificar el karma, que es diu, a purificar el que han fet en altres vides, no? Són persones que s'ho creen molt ells, això. I tenen... Això és... Ara potser pecaré de dir això, no? Que no serveixi de precedent. Jo ho parlo pel signe. Però diríem que és un signe que té una certa mala sort. Però no vol dir que la tingui que tenir sempre ni totes les persones. Senzillament que és un signe que és difícil, que passa moltes proves a la vida, que és un signe complicat, que és el més elevat, que és quan el sol arriba al punt més alt del cel, que és el que governa, doncs, el destí de la persona, les metes on s'ha d'arribar. I és clar, per tant és un camí llarg i dur. I quan millor ho passen aquestes persones o acostumen a tenir millors moments és a edats elevades, no? Elevats moments de la vida, o sigui, quan ja comencen a entrar a una edat molt madura o bastant madura. Però que això no vol dir que
òbviament que tots els casos siguin iguals. Els hi falta una miqueta d'alegria, no? Tenen massa activitat a la vida i, per acabar, direm amb el negatiu que són massa radicals i conservadors de tot el que és tradicional. Com per exemple, són conservadors i radicals amb els ideals de la família, amb el que han ensenyat les generacions, amb l'educació rebuda, que ha rebut, amb el que ha après a la vida. Ell ho pren com una cosa que ha d'ensenyar als seus fills, per exemple, o que ha d'ensenyar als altres, i d'aquí no baixa, no? I d'aquí no en surt. I potser a vegades s'ho posen massa al cap, són massa radicals en aquest aspecte, no? És un dels defectes que també acostuma a tenir el signe Capricorn. Bé, doncs, Toni, potser te'n salvaràs. Siguem optimista. Ho sabrem quan surti al carrer. Com que has dit abans, no? Sí, no, tu tranquil, Sí, no? Això passa. Tranquil. No, ja m'han dit a la televisió que tot el mal que em facin corre a càrrec de la televisió. No sí, això. Tenim assegurat el Toni. Molt bé, molt bé. Vinga, Toni, donem les prediccions? Donem les prediccions. Sí, senyora, que és el que potser interessa a la gent a partir d'ara, no? Abans que entrin el senyor David Pujol, sí, amb els seus interessants temes. Donarem les previsions per l'horòscop dins la setmana magazine, que comença a partir de demà divendres, dia 28 de maig, fins al proper dijous, dia 3 de juny. El Sol, que continua transitant el signe de Bessons, farà la seva sortida pel matí a les 6:30 i la seva posta a les 9:14. La Lluna transitarà per signes de Verge, Balança i Escorpí. I demà divendres, dia 28, efectua el quart creixent a les 8:22 del vespre, al signe de la Verge, i anirà creixent durant la setmana fins a agafar el ple el proper divendres, dia 4 de juny. Els dos moviments més importants que es produiran al cel amb efemèrides seran el moviment directe que agafarà el planeta Júpiter el dia 1 a les 3:10 de la matinada i l'entrada del planeta Mercuri al signe de Cranc el dia 2, dimecres, a les 5:55 de la matinada. Entrem al signe d'Àries, doncs. Començareu aquest període sensibles i amb càrrega d'emotivitat, tot i que podreu utilitzar els sentiments amb intel·ligència. La vida amorosa depèn de vosaltres, iniciativa n'hi haurà. No us afluixeu amb l'economia i mireu de no gastar gaire. Salut favorable. Taure. Tindreu nervis i bastanta inestabilitat malgrat comptar amb una bona ment i bona intuïció interior. Subconscient dèbil. No feu mal a ningú. No feu cap mal fet perquè us podríeu arrepentir interiorment. Economia forta. Positiu per a fer projectes financers o de negocis. Terreny amorós bastant ben aspectat. Bessons. El trànsit del Sol i la bona disposició de Mercuri us asseguren una setmana bastant positiva a nivell personal, amb força i bona ment. Economia estable tirant a favorable. Alguna dificultat sentimental en el cap de setmana que anirà millorant amb els altres dies. Cranc. Estareu en una fase creixent en la vostra forma de ser i tindreu energia interior. De dimarts a dijous seran uns bons dies per funcionament personal. Nervis i intel·ligència des de dimecres. Salut resistent. Despeses i iniciativa econòmica al mateix temps. Lleó. Mart us farà companyia, la qual cosa us aportarà vitalitat i força de voluntat, així com un caràcter un tant aixecat. Mireu de no discutir. En l'amor sereu uns conqueridors i tot no s'aconseguirà com voleu, però tindreu bastantes possibilitats. Insistiu. Bons negocis. Salut complicada en els primers dies. Verge. Bon caràcter, dolç i afectiu en la primera part d'aquesta setmana magazine. Més fred però ordenat i conservador després. Economia suau, amb poques novetats malgrat les bones perspectives. Problemes sentimentals fins diumenge. Després hi haurà més contactes amb els altres. Salut sensible. Balança. Els primers dies estareu sensibles i alterats. Us costarà prendre decisions. A poc millorareu i des de dimarts o dimecres
tindreu més capacitat de decisió. Problemes en la parella i la vida amorosa en general. Salut bastant fluixa. Escorpí, divendres i dissabte seran els millors dies personals. Des de dimarts, la sensibilitat i emotivitat s'exaltarà i estareu més atractius i sensibles alhora. Força psíquica. Deixeu de banda els sentiments en el cap de setmana. Després seran més estables. Sagitari, fins demà encara us notareu oberts i feliços, menys amb ganes de viure. Teniu més capacitat de decisió i de reemprendre coses a partir de dimarts. Economia problemàtica al principi, millorant la propera setmana. Salut sensible i l'amor ben enfocat, però amb problemes. Capricorn, Urà i Neptú determinen el transcurs del cap de setmana molts nervis interns i sensibilitat, molts dubtes al vostre voltant, intel·ligència i capacitat d'ordenar a partir d'ara les coses. Economia fluixa, vigileu el negoci. Contactes amorosos però en inseguretat i inestabilitat, salut molt forta i resistent. Aquari, fins diumenge patireu de poques ganes de portar coses a terme, amb mandra i excessiva sensualitat. Sereu fàcils de seduir i d'influenciar. Moment alt amb salut, tot i aparèixer inestabilitat des de dimecres. Vigileu les depressions. Possibilitats amoroses importants. Per acabar, els nats de peixos. Cap de setmana baix de forma, amb molta emotivitat. Teniu més serietat i responsabilitat amb la presència de Saturn pel vostre signe i la reflexareu correctament des de dimarts proper, posant ordre a les coses. La salut és forta, però fàcil de ser afectada, en especial si abuseu d'ella. El terreny afectiu té portes obertes. Molt bé, Doni. Bravo. M'ha agradat aquesta setmana, Sí? Segur que he dit bé pels bessons? Segur, ja pots estar Quan diu segur. això, aquesta xica que tenim aquí al costat, tots els que siguin nats de bessons ja poden estar contents. Tu ja pots Perquè estar segur. comparteixen el signe d'ella, doncs tot va bé. Molt bé, Toni. Perfecte. De què parlarem la propera La setmana? propera setmana me sembla que tindré que treure els meus draps bruts. I els draps nets, Això passa a les millors famílies, Toni. Perquè la propera setmana, continuant el trajecte zodiacal, entrarem dins el meu signe. I el signe de molta gent maca, no? Sí, ja. El signe aquari. Parlarem dels aquaris el proper dijous. Em penso que aquest signe l'hauré de preparar jo, perquè si no de negatiu no en tindré res. t'ho trauré tot positiu. I per l'altre dijous, que es prepari un que hi ha aquí que revelarem qui és, perquè ho hem estat dient. Xiron. I sempre hem estat callant i diem, és peixos tal, però no diem el nom. N'hi ha un aquí que és peixos, però... Doncs d'aquí a 2 setmanes, peixos. El proper dijous aquari i l'altre peixos ja haurem acabat el zodíac. Perfecte, Dani. Doncs moltes gràcies i fins la propera setmana. Molt bé, a vosaltres. Que t'ho preparis bé, molt bé, la part negativa. Vale, ho tindré en compte. Doncs ja ho saben, les persones que comparteixen signes ja es poden preparar per la propera setmana perquè poden sortir amb flors. I ara mateix tindrem el nostre Mag Magazine, el Salvador Lleveria, que... Aquí, d'una baralla normal, o sigui, cors, trèvols, piques, diamants, tot això, no? I la càmera, és que totes són diferents, que no n'hi ha cap de repetir, perquè si no seria una tonteria, no? Mira, totes aquestes vaig a barrejar una mica, i ara tu, o sigui, jo no ho faré el joc, ho faràs tu, mira. Tu has de partir la baralla en dos, o sigui, d'aquí a aquí, saps? Ara, d'aquí a aquí. Més o menys per la meitat. Ai, s'ha descomptat. A veure si em desmuntaràs el joc. D'aquí a aquí, va. Ho està fent ella tot, ella no t'ocorre. Ara, tu agafes una carta d'aquí i la poses a sota. D'aquest primer amunt a sota. I ara poses una carta aquí, una aquí i una aquí. O sigui, en ordre que vulguis, d'aquí,
Pel mig? No, pel damunt. Amb l'ordre que vulguis. Ah, i ella canvia, me vol destrossar l'espectacle. Ja fas el mateix en aquest, però en vez d'una carta, com que és el segon munt, ne poses dos. Ah, A aquí també? sota. No, a sota. Ah. Sí, al final aprendràs. Ara fes el mateix. Aquí. Ara d'aquest, doncs tres, perquè és el tercer munt. I ara per aquí. I ara, doncs, al final, quatre cartes. Mira, jo no he tocat mai les cartes. Ja està, no? Sí, jo no les he tocat. Jo l'únic que faig és agrupar-les així, però no perquè fas una trampa. Així, xas. Ara, tu creus que tallant com has tallat podies haver fet un joc? No, no ho creu, jo tampoc ho crec, però bé. Però mira, la màgia és així, perquè si tu has tallat així és perquè aquí surt un as, aquí surt un altre as, aquí surt un altre as, i aquí surt un altre as. O sigui que has tallat molt bé, gràcies, moltes gràcies, adéu. S'ha quedat amb mi, jo no sé com ha fet això. I ja hem tornat. I en aquests segons que ha durat el David Pujol, el farmacèutic, tindrem el nostre cirurgià. Malalties, i és un tema que és molt interessant, no és així? Home, a mi m'ha semblat que sempre parlar de malalties, malalties i malalties